Xina, pots ajudar-me a contar-lo, pots ajudar-me? Jo també necessito. No te'n recordes. Bé, doncs ara ho recordarem entre tots, què diu? Vaig a presentar-vos al meu amic, mireu, el meu amic Toni, mireu. És de Toni, què passa? Mireu, Toni és aquest, i diu, soc així, jo soc la màquina de les abraçades. Soc la màquina de les abraçades. I això farà, mireu, jo soc molt bo fent abraçades. Mireu, abraça mon pare, que estava així no puc. Abraça ma mare, fent una truita. Inclús abraçava la meva germana, que la vostra germana de quan en quan costa abraçar-la, veritat? Bueno, igual. Inclús, però abraça tot el món perquè jo soc la màquina de les abraçades. La màquina de les abraçades, i mireu. Abraça un policia, mira. Abraçava una abuelita que estava per allí, que feia la abuelita. Feia, sí, pots sentar-te aquí si vols. Vale, carinyo. Ah, va dir? Vale, en la seva amiga, molt bé. En la seva germaneta, molt bé. I la lletgeta que estava per allí fent, ai, me fa mal la cama, me fa mal la esquena. I va arribar el Toni i li va fer una abraçada a la lletgeta i la lletgeta va fer, ui, moltes gràcies. Va abraçar a un home molt primer, a una dona grosseta. Va abraçar a una xiqueta i al seu globus també. I conforme va abraçar també a una dona que estava molt seriosa i feia, què ha passat? Tan seriosa. Inclús va abraçar a una font dels bombers, va abraçar a un banc del parc, a una bústia de correus, va abraçar a un arbre. Ei, els arbres sí que els he abraçat. Que hagi la mà aquí si hagi abraçat a un arbre alguna vegada. Tu i de vosaltres també, que sí. Cada vegada que li donem una abraçada al arbre, que sapigueu que mos puja una energia de baix amunt, que mos carrega les piles tot el dia, que sí, mestre? Vaja que sí. O sigui, el que tenia una oportunitat de donar una abraçada als arbres, no dubteu, abraceu-los sense Mon pare també té més. I mireu, quan abracem a les persones molt grans poden sentir-se xicotetes, i els éssers molt xicotets es poden sentir grans i dir, ala, que flipat que estic. Inclús, mireu, va abraçar una ovella que l'ovella feia... Va abraçar una serp que feia... Va abraçar una pedra que feia... Poc? Poc, no sé. Inclús a un camió de gelats, que el camió de gelats no va fer que feia una cuba. Això feia el camió de gelats, molt bé. Aleshores, inclús va arribar un bebè que estava tot el rato el bebè. I diu, ja sé el que et fa falta una de les meues abraçades. I va fer una abraçada, i resulta que el bebè es va quedar molt content i li va dir gràcies en idioma bebè. Tu saps com es diu gràcies en idioma bebè? Gugu caca. L'idioma internacional dels bebès, sí senyor. I aleshores diu, i a mi per què ningú em vol abraçar? Perquè, clar, com va abraçar a un porcospí o un eriçó, clar, ella se sentia diferent també perquè ningú volia abraçar-lo, perquè tenia un muntó de punxes. Aquell va quedar flipat així, I ara què fa? Diu, no passa res perquè jo sóc la màquina de les... La màquina de les... I mireu què feia, es va preparar, es va posar un coixí en la panxa, es va agarrar uns guants i un casc i li va fer una abraçada al eriçó, perquè diuen i conten que n'hi ha persones que encara que no tinguen punxes, les tenen. Però bueno, això ja sabeu de què va. I li va fer una abraçada a este eriçó que es va quedar també tot flipat. Mira l'eriçó com se mereixava. I aleshores mireu què feia. Resulta que venia este animal que deia i a mi qui m'abraça. Ningú pot abraçar-me. Clar, Toni es va quedar flipat així, què passa? Què passa? I aleshores diu, no passa res, que jo soc la màquina de les abraçades. I això va fer, va agarrar una escala, mireu, va agarrar una escala i va pujar per damunt, i una vegada, des que estava allí dalt, va fer una abraçada de tobogà i va fer...
i una abraçada de tot. La balena li va donar les gràcies en idioma baleno. Sabeu donar les gràcies en idioma baleno? Moltes. Sí, quina cara porteu. Quina cara porteu. Molt bé. I aleshores diu, ai, i clar, per a poder donar tantes abraçades tenim que agarrar energia, per això li agrada molt la... Pizza! Això que no vos agrada a ningú de vosaltres, que no? Ah, no. Este preferia els xicles, a que sí, a compte de la pizza, que sí. Sí, molt bé. No, a mi m'agrada la pizza del Gino. Ah, La bebé quería toda la pizza de Chino, sí senyor, normal. Però què passa? Que quan agarrava tanta energia, mireu què ha passat. Li feia abraçades a tot el món, mireu. A este que estava tallant la gespa, a l'altre policia, no, este de correus, el repartidor de les cartes, a uno que estava jugant aquí al futbol, a un gos que estava pel carrer, i després inclús a esta dona que estava fent gimnàstica, també se l'havia enganxat a la cama i feia així, quita bitxo, quita bitxo. Se l'havia enganxat allí, fent-li una abraçada. I aleshores convidava a totes les persones que estaven al seu voltant a que se feren una abraçada. Ara, quan passi la pàgina, teniu que fer-vos una abraçada entre vosaltres, d'acord? Entre vosaltres, d'acord? A veure, 1, 2 i 3, abraçada, abraçada, abraceu-los, això és una abraçadeta, home, aquí una abraçada, home, aquí una abraçadeta, aquí, així, home, que mola molt, ahir no s'han abraçat, a veure què passa, molt bé, i aleshores, una vegada que estava allí, resulta que Toni ja estava molt cansat, i tan cansat de donar tantes abraçades, diu, ui, ja no podré fer més abraçades a ningú més, però, des de l'altre costat de la casa, es va escoltar una veueta d'aquella persona que ens prepara el desdejun tots els dies, que ens conta contes per la nit, que és la nostra mamà. I que sàpiga, li va dir, mamà, que sàpiga que a tu mai em cansaré